Està claríssim que el pressupost que vam aprovar just abans de Nadal és un pressupost que s'ha de canviar, és a dir, que ha d'afrontar una realitat completament diferent. Hi ha activitats que no es podran fer, hi ha activitats que no tindrem el finançament que esperàvem en forma de pagament de quotes, en forma de pagament d'impostos, de taxes, i que en aquest moment haurem de refer. Hem d'agafar el pressupost de punta a punta, tots els organismes, refer-lo, sobretot amb la voluntat de que una part d'aquests diners puguin anar en aquest fons econòmic i puguin anar en aquest fons social i ens permetin redistribuir més bé, doncs, els recursos que té aquest Ajuntament.